El que intentem amb aquest acord que hem establert amb l'Institut Català de Finances és posar també alguns instruments al servei d'un dels eixos principals del nostre pla estratègic. De fet, l'eix 3 el que intenta és afavorir la inversió en el sistema turístic català per tal que hi hagi noves propostes o millorin aquelles que ja tenim. Aquest acord, per tant, ens permet doncs, això, no? Introduir una eina, un instrument que estimuli precisament i que contribueixi en aquest esforç doncs, inversor en clau de millora i de major competitivitat.